Diuen que hi ha coses que no podem fer, que el futbol no és per nosaltres, que l'esforç té límits. Però nosaltres n'escoltem excuses. Perquè això no va de guanyar, va de ser un equip, de pertànyer, de superar-nos. Aquí juguem a un ànima. Cada jugada, cada entrenament, cada partit són una victòria. No contra els altres, sinó contra els límits que el món ens vol imposar. Juntes som més fortes. I defensem aquests colors internacionalment. No som un equip diferent, som un equip imparable. Vine a córrer amb nosaltres. A competir amb nosaltres I a brillar amb nosaltres.